prescripció. Verifica si el pacient té una al·lèrgia o bé una intolerància. A la cua de tòxic i segueix les recomanacions per a una correcta administració. Atenció amb la medicació! De la mà del pacient, explicarem les nostres intervencions i minimitzarem els... Transmetem la informació més rellevant del pacient als canvis de torn i als seus trasllats. La seguretat depèn de tu. Comprovem i verifiquem que les dades del pacient siguin les correctes. Indiquem les proves que siguin només estrictament necessàries. Evitem riscos als pacients. Mans netes. Realitzem l'higiene de mans per reduir les infeccions. Comprovem sempre la identitat del pacient en tot el que fem. Evitem confusions. Notifica els problemes de seguretat. Per poder trobar solucions. I evitar que es repeteixin. BCA en seguretat. BCA, ets tu.